La pol·linització és un procés ancestral i imprescindible per la vida al planeta. Les angiospermes, plantes superiors en flor, van aparèixer d'una manera sobtada i van créixer d'una forma exponencial aquí a la Terra. Són uns vegetals que es reprodueixen sexualment mitjançant la fecundació dels grans de pol·len masculins a dins l'ovari femení. Igual que les gimnospermes, com són els avets o els pins, originen un embrió, el germen de la nova planta, que és cobert i protegit per la llavor. La diferència és que aquestes l'embolcallen amb un fruit, mentre les altres la situen enganxada però en contacte amb l'exterior, amb estructures com les pinyes. Les flors, lluny de ser òrgans com a tals, són estructures derivades de les fulles que contenen en saquets dalt dels estams els grans de pol·len masculins. Aquests han de transportar-se fins l'ovari femení situat a dintre del pistil i per tal d'aconseguir-ho compten amb 3 estratègies. La primera, l'autofecundació, mecanisme que fa que la pròpia planta es reprodueixi. La segona, el vent o l'aigua, que condueix els grans de pol·len fins a una altra inflorescència. I la tercera, majoritària, els diversos animals, que s'alimenten bé de nèctar, bé de pol·len, i remouen i carreguen aquesta part masculina de flor en flor. Actualment es coneixen a tot el món 352.000 espècies d'angiospermes i la majoria, unes 308.000, el 87,5%, depenen de la pol·linització. Les abelles, que compten 20.000 espècies al planeta, conformen vora d'un 80% dels animals que pol·linitzen, però no són els únics que s'alimenten de flors. Ho fan també les formigues, vespes, papallones, abellots, escarbats, mosques, cargols, algunes aus passeriformes i també rèptils diversos o mamífers, com ho són certs marsupials o els ratpenats. Les relacions mutualistes que estableixen animals i vegetals són molt diverses, molt complexes i, en certs casos, 100% especialistes. La biodiversitat afavoreix tant a una part, que pot accedir a l'aliment, com també a l'altra, que reforça i expandeix la descendència. Es calcula que un 70% dels aliments que consumeixen els humans, com els cereals o les verdures o les fruites, deriva directament d'aquesta pol·linització. Però els insectes es troben en regressió. Falten dades, però els estudis generals han constatat un greu declivi, prop d'un 40% de tots els pol·linitzadors arreu del món. Hi ha alguns fongs o malalties més famosos perquè ataquen les abelles de la mel, les que han estat domesticades pels humans des de fa temps, o espècies invasores com ho és la vespa asiàtica, que va entrar a Europa el 2004 i que elimina les obreres per obtenir els seus nutrients. Però les causes més notòries són de caire estructural, pèrdua de marges, construccions, canvis molt bruscs en l'ús del sòl, agricultura intensiva, ramaderia industrial, ús molt estès de pesticides, sobretot el grup dels neonicotinoides que provoquen afeccions molt importants a dins les cèl·lules nervioses dels insectes o l'escalfament global que altera el ritme natural de floració i l'hàbitat dels animals. La natura parla clar i s'està queixant. Cal posar-hi no un pedaç, sinó esquemes estructurals, que vol dir un canvi sistemàtic de model de producció i de relació amb el nostre entorn i amb tots els altres éssers vius.